Bueno, molt bona vesprada a totes i a tots, fallers, falleres, públic en general, tots els que sou en les redes socials. Per fi hem tornat a la Falla Cambro, per fi tenien ganes de falles i què millor que en lo que és l'essència de falles, la crítica, l'escriptura, l'ús del valencià. Donem la benvinguda al llibre de falles, donem la benvinguda a Ales. Bueno, ja hem obert la primera fulla del llibret, però tinc una sorpreseta molt més per ensenyar-vos. N'hi haurà moltes sorpreses durant el dia, durant aquesta vesprada, així que aneu connectant-vos, que veig molts poquets ullets ahir, així que aneu entrant. Ara començaré a veure comentaris, pregunteu el que faci falta. I ara sí que sí, vos presentem Ales. Ales no és un llibret més. És el primer llibre de falla elaborat enmig d'una pandèmia mundial. Ales naix de la necessitat de detindre la sensació de desassossec del món faller, de tornar a despertar el sentiment faller a la persona que l'ha perdut. A la fi, aquest llibret és la primera pedra del renaixement de les falles, i és per això que el titulem Ales. Perquè les necessitem per a tornar a volar i reconstruir el camí faller. Els fallers i falleres tornarem, i així teniu la primera mostra. A la Falla Cambro no tenim cap dubte. Donem ales a les falles.
Bueno. Buah, que emotiu. No sé per on començar, però bueno, així tenim el llibret i la veritat és que antes de començar a presentar-vos als delegats del llibret volia dir que este llibre més que mai eh, dona molta força perquè per a mi és doble sentit, no? Tornar a donar vida a les falles, tornar a que estem així i damunt unes ales que ens donen llibertat. Després de tant de temps tancats, confinats, ens feia falta tindre un poquet de llibertat. Així és que donem ales a les falles, que falta ens fa ja. I ara, bueno, anem a presentar-vos els que han fet els culpables d'aquest llibret. Entre ells està Andrea Llaron, molt bona vesprada, i el gran Colero. Molt bona vesprada a tots. Bueno, primer que res volia dir-vos que anem a veure, estem ara, vamos, en pleno nominacions de Premis Lletres Falleres. Jo volia començar per Andrea, per donar enhorabona que per fi podem optar al Premi Hortífus. Com ho sents? No sé, com m'ho va dir Aaron, estàvem així preparats. Sí, estem reunits, sí. Em vaig ficar molt nerviosa perquè li vaig dir, i ara estava molt emocionada, la veritat, i estava mirant les altres falles també, i dic, a veure com ho han fet, a veure... I molt bé, molta emoció, la veritat, molt contenta. M'alegre moltíssim, ja era hora, després de pelear tants anys, però ho heu fet de categoria, s'ha de la maquetació i els dibuixos, i, bueno, és que està tot... Bueno, i el racó infantil, a mi és una explosió de color, és el que més m'impacta, sobretot. Però, bueno, n'hi ha cada dibuix, que ja t'ho va dir antes, Andrea, que n'hi hauria més d'un que em faria un tatuatge. M'encanten, és que m'encanten. I molt fi, és que m'agrada molt. Els dibuixos no són mèrit meu, la veritat és que ens han ajudat tots molt, perquè com este any, en tot el que estàvem de la pandèmia, no podíem eixir de casa, no podíem anar a fer fotos, doncs, bueno, la veritat és que moltes persones ens han enviat molts dibuixos i la veritat és que són molt xulos tots i jo vull agrair a tots la participació que han fet. Sí, perquè no només sou vosaltres esteu així, però hi ha que remarcar altres delegats, o sigui, que hi ha un grup de gent que està treballant i més enguany que ha sigut supercomplicat. No Colero, que per cert, Colero, és que vamos, ni el Titanic té tantes nominacions com tu. Sí, però és que el Titanic és guany. Bueno, doncs conta'ns un poquet com t'has sentit en totes les nominacions i també voldria que entrem una miqueta en com heu treballat el llibre d'Ales perquè, claro, és que enguany haurà sigut molt més complicat fer un llibret. No, les nominacions són el premi al treball ben fet, és a dir, quan treballes en il·lusió, quan treballes en ganes, al final, aquesta és la màxima nominació que tens, no? Sentir-te a gust. De fet, jo, des del primer moment que vaig veure el llibre, li enviava missatges a Andrea i li deia que estava enamorat d'aquest llibre. Ahí està Andrea per dir-ho. És que Àlex a mi em té enamorat, de veritat, ho dic en sèrio. I per tot. O sigui, Àlex naix de la pandèmia, com ha dit Andrea. Naix com hem dit en el vídeo, aquesta idea va ser una idea d'Aaron. En el fet de que les falles tindrien que tornar a renaixer, no? Tindrien que tornar a ser, a donar-li ales, necessitaven donar-li ales, donar-li vida a les falles. I, per tant, el llibre jo crec que ve en pinta a tot el que pretenien. A més, que jo ja us dic que ens podran nominar o no ens podran nominar, però el millor premi és sentir-se a gust. I jo, antes de que ens donaran les nominacions, premis, tot, ja vaig dir que estava enamorat d'Ales. I damunt vaig dir que Ales anava a donar molta guerra. Més que mai. Damunt, jo no sé si tindrà alguna coherència entre Arrels, que era l'anterior llibreta ara, però jo penso que Arrels va ser com un punt d'inici, no? Perquè van fer Arrels sense saber el que anava a vindre de la pandèmia. N'hi ha que ficar un poc en context també com va començar a pensar-se Ales, perquè en un principi nosaltres la reunió no és què fem de llibret, sinó fem llibret, aquesta era la pregunta. Claro. No sabíem si anava a fer-se llibret, si anava a fer-se... Era una situació d'incertesa total. Entonces, la primera idea que vam pensar era fer algo digital i continuació d'Arrels, però vam dir, i si a continuació d'Arrels que fem Arrels 2, no? Entonces, de ahí va a ser la idea un poc d'Ales.
I en un principi anava a ser totalment digital i simplement, però després, conforme va avançant l'assunt, pues, conforme anaven avançant els esdeveniments, pues anàvem fent, perquè ha sigut així, no? Sí, I d'ahir naix. No és la continuació d'Ales, però sí que naix de la idea de fer algo molt continuista. Correcte. Jo penso que és molt important aquest llibret, pense que és molt important aquest llibret i no sé si sereu d'acord amb mi perquè al final, clar, falles no s'han fet ni es faran enguany, per lo menos en tavernes. Es faran el 2022, però per lo menos tindre un llibret per a mantindre encara que siga algo de falles i tan important com el que és l'ús del valencià i l'escrit, jo penso que això, per a fer una continuació, deu de mantenir-se, no? Sí. Mira, Juanfran, Ales ens ha servit i el llibre de la falla ens ha servit per a veure-nos, per a reunir-nos, per a no perdre la il·lusió, les ganes de fer falla, perquè al final és el que hem fet. És a dir, tota la gent que formem el grup que estem en Ales, el grup de llibre, pues, ens reuníem també via telemàtica, però ens veiem, parlaven sobre falles, sobre llibres, teníem la il·lusió eixa de que el que ha dit Aaron, quan van començar a pensar Ales, no sabíem si hi hauria falles o no hi hauria falles. Nosaltres vam fer la il·lusió de que hi haguera falles. De fet, i ahí estan ells també per a dir-ho, l'última setmana canviem tota la crítica de la falla d'Ales, tota la crítica la canviem en una setmana, perquè i fem una crítica nova en una setmana. Li canviem el boceto de la falla, posem no posem el esbós de la falla. Crec que tens un poquet de retorno. Tinc retorno? Sí, un poquet. Em pose el... Cosas del directo que pasan. Perdona que t'hagi tallat, colero. No, ara ni m'ha sentit. Ara sí. Lo que dia Juanfran, no sé si ara sent millor. Sí, perfecte. Lo que dia, que canviem la crítica de la falla en una setmana. De fet, llevem l'esbós de la falla i posem la crítica actual. O sigui, no vaig a dir més perquè convida la gent a que la llisga i a que entre i a que ho mire què és el que hem posat en lloc de l'esbós de la falla. Perquè sí que hi ha crítica, evidentment. El llibre té que ser crítica, però també el llibre es trata de reinventar-se, ¿no? Però crítica actual, claro. Clar, crítica superactual. Jo recordo, José, ja tinc que agafar el llibret i José, espera't un poc més que tinc que canviar les coses de la crítica, espera't un poc més, i al final hasta última hora. Al final la ciència d'una falla és crítica també, però la crítica sempre té que ser actual i això haurà passat amb moltes falles que hauran canviat la crítica completament. Clar, és que el canvi ha sigut brutal d'un any per un altre. És normal. Claro. Jo l'he canviat 3 voltes, 3 voltes de fer-la i la crítica es feren 5 minuts. 3 voltes. És complicat. I a l'última hora... Digues. No, dic que a última hora vaig dir lo que ha quedat en Ales. I de fet, crec que és el llibre més crític de tots els que hem fet. Sí, que si arrels ja va ser un poc complicat perquè tampoc sabíem ahir si n'hi haurien falles o no. Este any també ha sigut ja súper incertesa tot el rato i tot el rato... Sí, ha sigut un poc el que hem dit antes. Conforme anaven avançant les coses que passaven, anar fent, perquè ha sigut així, no? Ha sigut una situació de tanta incertesa que era així, no? Un poc anar veient el que anava ocorrint i anar fent. Bueno, pues jo penso que Ales ens ha donat un aire fresc, un aire de llibertat també, i bueno, jo tinc moltes ganes de llegir-lo, encara no he pogut començar-lo a llegir, però segur que és molt interessant. I voldria també anomenar ens falta una persona principal en la presentació del llibre, que és Enrique, que, per qüestions no ha pogut estar i, José, jo voldria que anomenares alguna cosa, no sé si t'ha dit alguna cosa, Enrique, o alguna cosa, respecte a la seva tasca i com s'ha fet. Home, doncs mira, la tasca d'Enrique, ell és l'encarregat sempre de la publicitat, no ha pogut entrar per motius personals, però sí que ho vam parlar i sí que ens agradaria fer saber que a Ales enguany, la Falla Cambro, hem regalat la publicitat a totes les cases publicitàries que durant aquests anys
ens han ajudat. És a dir, que enguany Ales ha sigut 100% finançat pels fallers de la nostra falla, perquè la gent que ha volgut tindre Ales, i en aquest detall el que hem fet és que l'hem regalat a totes les cases publicitàries, els hem regalat publicitat. Tots aquells que vulguin veure Ales, tant les marques publicitàries com la gent que per diversos motius no l'ha comprat, pot llegir-lo en ISU. Estem a ISU, l'ISU de la Falla Cambro, ahí està penjat Ales i podran llegir-lo perfectament. Recordem també que en un principi Ales va néixer amb la intenció de ser digital. I sobretot, això sí que ho vam parlar tant Enric com Aaron, Andrea, jo i tots els delegats que estem ahí, que naix també de l'obligació que tenim d'estar agraïts a totes les marques publicitàries que durant tots aquests anys ens han finançat el llibret, sabent que estan passant-ho mal i per tant era l'única cosa... En la frase d'antes de les publicitats que ara toca estar nosaltres al seu costat, perquè ells han estat tants anys financiant, al final és financiant el llibret, fent possible que el llibret isca avant, doncs aquest any ens tocava, per almenys volíem tindre aquest detall nosaltres. Bueno, ja que tindrem en compte de que l'ISU serà publicat en les redes socials per a que la gent que vulgui veureu ho tindrà ahí, però també d'una altra manera que tinga l'aplicació ISU o entre per internet, simplement buscant Falla Cambro, suposa que hi eixirà. Però així no hi tot, pregunteu si algú té algun dubte o en la pàgina de Facebook de la Falla Cambro es publicarà també. Per a tota la gent que vulgui abast. Bueno, i voldríeu comentar alguna cosa més sobre Ales? Perquè ara de si poquet anem a connectar unes personetes, així que sigueu atents, tots els que estic per ací baix, amagats, sigueu atents que no tardarem molt. Res, jo l'únic que vull dir és que gràcies a tots els que hem fet possible el llibret, gràcies a tota la gent que ha participat i que estic molt agraïda perquè a pesar de la situació que estem, la gent ha ficat molt d'interès en dibuixos, en escriure textos, en tot, en fotos, en tot això. Jo estic molt agraïda en tots i no res més que dir. Jo simplement que gaudiu d'Ales, que és un llibret fet per nosaltres, els fallers i per als fallers, i res, simplement que tant de bo ens donen moltes alegries més com farem estar donant estos dies. Ojalà, ojalà. Res, però jo també, Juanfran, jo convidar-vos a tots a llegir Ales, tant els que el tinguen de forma física com els que el puguen llegir a través d'ISU. I res, dir que a partir d'avui Ales comença a volar. Molt bé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per participar, no podia ser menys. Enhorabona a tot l'equip que feu el llibret, que sé que és una feina molt complicada i més en aquests temps. Així que ara a llegir el que hem creat, que segur que és espectacular, i res, i ara anem a donar pas a una miqueta al contingut i després ja anem a per les sorpresetes. Moltes gràcies, Andrea, Aaron, Colero. Ens vegem prompte. Gràcies. Gràcies a tu, Juanfran. Adéu. Adéu. Pues lo dit, anem a veure una miqueta de contingut i estigueu atentos, que después viene lo bueno, lo bueno, lo bueno. Bueno, això i molt més. Ara ja sabeu. Així ràpid, perquè així no tenim temps a mirar-ho, perquè jo vull que tots agarreu el llibre i se llegiu molt bé. Bueno, això va ser com en la tele. Anem a connectar en directe en distints punts del territori de Tavernes. I ara anem a començar a veure qui està per ahí. Ui, ve que estan en la porta de la Fallera Major Infantil, pot ser, de Paula? A veure qui obri per ahí.
Paula, gira la càmera. O qui estigui ahí. Ai, ara sí. Ai, obriran o no obriran? És que crec que Hola, no ho guapi, saben. suscripció anual de la Casa del Libro. Que el llibret... Ai, espera. Hola, Paula. Que se en directe. Com estàs? Molt bé. Bé? Bueno, pega una mira a veure què és el que n'hi ha ahí, a veure si et sorprèn. Amigues, ai, que pires. Ai, unboxing. Això és un unboxing total. Mira, s'ha apanyat. Pabli, què tens que dir al respecte? Mira, és el llibret. Està molt guai, està molt guai. Ai, agárralo y ábrelo un poquet. És que, clar, Paula de repente s'ha vist ahí la càmera i tot i dic, hombre. Clar, és que la xica està un poquet... Digues que sí, Pauli. Jo sí, Que apanyat, què tens que dir, Pauli, al respecte? que està superbonic. Mira, ya la reportera con las preguntas ideal de la muerte. Mira, És que soc un poquet protagonista, lo siento. a més precís. Què el pareix, Paula? Què? Jo corro. Paula, què el pareix? És superbonic tot. Sí? Està supermono. M'alegre moltíssim. I què és el que més t'agradarà del llibret? Què és el que t'esperes veure ahir? Pues no ho sé, però espero no eixir molt mal en les fotos. Home, com van eixir mal les fotos, per l'amor de Déu. És lo guapa que eres tu. Per favor, és que tenim una FMI, írala, posa. No, jo no sé. Ai, l'edat, Juanfran, l'edat. Ay, señor. Bueno, pues que te'l disfrutes, Paula. No sé si volies dir algo als nostres telespectadors, que per cert, ara jo veig ahir 27 ullets, Líder d'audiència. Total. Volies dir algo? Ara ha sonat el timbre. Qui serà més? A veure en poc, a veure qui és. Que gràcies per connectar-se. Està molta gent connectada. No voldries dir algo? Un besito. Un beset molt fort? Molt bé, perfecte. Pues bueno, Paula, moltíssimes gràcies, que el disfrutes del llibre, que és el teu. A vosaltres. Un besito. Bueno, ara anem a continuar. Anem ara a Guillem, el president infantil. Ara, ja tinc així l'altre reportero. Escolta, tinc un equipo de trabajo impressionant. Estem en directe. Mira, de moment veiem un gosset de la mar de Bonico. A veure qui està per ahí. No sé en què... Bueno, és que clar, encara no haurà parlat ningú. Qui estarà per ahí? Qui estarà? A veure si s'assoma. Ah, mira per allà al fondo. Que si soma, que si soma. A veure, Guillem. Guillem, bona vesprada. És que no sent res. No sent. No sent. Poseu l'àudio conforme siga. És que no sent i no té... No estic sentint res. No podeu posar... És que no estic sentint res. No sent res. Guillem, tu em sents a mi? Em sents? Fes-me sí o no, és que no el sent. Bueno, que sàpies que això no és una pizza, no ha vingut el repartidor de pizza. Vale, obri a veure què és. És que no el sent, carinyo, no sé què passa. I l'àudio no el tens desconnectat. ¡Hala, qué chulo! Pega una ullaeta. És que, clar, que li diga jo que el sembla, queden com camope, que no vaig a sentir-lo. ¿Qué el pareix? Bueno, ¿qué el pareix? ¿Qué? Muy bien. Home, faltaria més, Guillem. Mira, per lo menos em fas senyes. Ja que no puc sentir, em fas senyes. Vale, anem a fer una cosa, Guillem. Després intentem connectar en tu de nou perquè vull sentir-te un poquet, vale? Bueno, pues ara anem a passar a Coet. A veure si s'ha Coet per ahí.
Coet, coet. A veure si està coet per ahí. Coet. No veo a coet. Pues tindrem que anar directament a Rosa. Vale, pues passem a Rosa. Ah, Rosa sin ruido. Veure, va. Toca el timbre. Intentarem connectar després en coet. Ai, això apareix com si fora, jo què sé, que s'han connectat tecnologia en cada país. Buenas, Telepizza. Dígame. Buenas. Rosa, que estàs en directe, com estem? Buenas. Bueno, mira quina sorpresa t'acaben de portar. Ala, va, paca dins, paca dins. Pega una miraeta. Mira que xulo, el llibre d'enguany. Pega una visual. T'has quedat en xoc per lo que estic veient. Molt bé, i vosaltres? Ros, Mira, què t'està apareguent? molt El bonico. llibret. Foto molt xula. Molt bonico. Sí? I voldries dir alguna cosa als fallers o als que hem fet el llibret? Algunes paraules? Ros, Ara. Pues voldria donar les gràcies a tots per la gran faena que hem fet. Sí, mira que està molt bonico. molt bé. I ara, bueno, ara és el llibret i ara falten les falles, no? Oh, Això és l'antesala de tot. De totes maneres, n'hi ha una... Pues Rosa, que te'l disfrutes moltíssim, perquè vaig a veure si puc parlar en coet. Bueno, vaig a veure si puc connectar de nou en Guillem, perquè antes no he pogut parlar i a veure si podem tancar l'entrevista en coet, ¿vale? Vale, moltes Gràcies per tot i que el disfrutes el llibret. Un beset. Beset. Adeu. Adeu. Guillem. Guillem está tot... No, res. No se siente y no se escucha. Fes-me aixina de sordomudo o algo. No. Sí, hola. Bueno, què el pareix el llibret? Fes-me aixina o aixina. Què el pareix? De categoria especial? Pues bueno, em sap molt de mal no poder parlar en tu. Però bueno, són coses del directe, no passa res. La qüestió és que estàs content, ja tens el teu llibret i res, que te'l disfrutes. Vale? Un beso molt fort. Bueno, volia comentar que en el llibret hi ha distints codis QRs que podeu interactuar en ells. Entre ells n'hi ha una entrevista molt interessant de les falles majors i presidents, val? Bueno, i ara ja anem en coet. Conectando con coet i en Ximó. Telepizza. La llum va bé, no? Buenas, buenas! Buenas. Acosta tu, és el llibret d'enguany de la falla. Però no era pizza cuatro quesos. Com? La pizza cuatro ¿Estás en quesos. directo? ¿A qué? ¿En directo o...? Señor presidente. Però tinc que obrir Què el llibre. Sent molt fluixet. Molt bé. I amb un pillo cuinant. Veges lo que n'hi ha ahí dins. Cuidao, que bota. Ui! Que bota!
Collons, que decorat. Això què és? Has vist que cosa més reacià? No el podràs queixar enguany tampoc, eh? Hi ha alguns que són un poc desastres com jo, però bueno. Com? Que hi ha alguns que són un poc desastres, ara i això, però està molt xulo. Bueno, mira, una de cal i una d'arena. Està molt xulo. Sí, està Que molt t'està agradant el llibret? Bueno, t'està agradant, vas a començar a veure ja, però així a primera vista. De moment sí. Ara quan comenci a llegir-lo, com sempre, m'agradarà. Home, clar que sí. I voldries dir alguna cosa? Voldries aprofitar... És que està allà. Què estàs dient? No, que no se oye. No se me siente, eh? Sí, però si no parles fort, no, Juanfran. Que el problema Vale, és que pareixeré una verdulera. Però si no, estem en una altra vegada. Que t'estic dient que si vols dir alguna cosa als fallers que han fet el llibret enguany, que si... Què? Va, no em vingues en tonteries, va. Què has dit? Ah, que tinc que dir alguna cosa. Pues, Ai, que bord eres. Ja us puc dir que moltes gràcies per continuar apoyant a la falla, a tots els que heu participat al llibre, però que han sigut un mogolló, que moltes gràcies per continuar fent aquesta tasca i esperem que l'any que ve puguem celebrar les falles i l'any que ve tornar a fer un altre llibret igual o millor, perquè sempre sou bé, no puc dir-vos l'altra cosa. No tinc dubtes de que continuarem així. Pues moltes gràcies, Coet, moltes gràcies per tot. M'encanta el teu outfit, ja em diràs on ho has comprat perquè m'apetís tindre un outfit així. Bueno, pues res, Coet, que te'l disfrutes i res. Au, adeu. Però no m'has despedir ja, va? Sí, que gràcies per tot i res, que això, que ja anem parlant, ja anirem fent alguns directes, a veure si mos animem en la falla de fer alguns directes. Però dic que així no, Juanfran. Home, jo voldria més al natural, però deixem-ho així, va. Ui. Veus que pronto l'espante i ja està. Bueno, gracietes, vaig a posar-me jo soles perquè això, mira, ai, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu, això és un cas perdut. Au, adeu, president. Gràcies. Oh, pues, bueno, perdoneu també per lo de, bueno, per alguns fallos que n'hi ha hagut, però que és normal. Per fi ja podem donar la presentació del llibret per concluït i res, ara que tot el món comença a llegir i que se'l disfrute. Moltes gràcies i espero pronte tornar amb tots vosaltres. Adeu.